és que és tan absurda aquesta vida. És que vaig al treball, del treball a casa, de casa al treball, del treball a casa, arriba diumenge, te'n vas amb els amics, després tornes. Dic, només si és això? I el senyor em va contestar. Sí, la meva mare va agafar l'Alzheimer. I aleshores el senyor em va dir que com a mínim gran part de la meva vida l'havia de dedicar als altres. Vaig tenir la mare amb l'Alzheimer i per mi va ser un do diví, perquè vaig poder ser la filla de la meva mare. I no sé, és aquesta sensació que cada vegada, cada dia, em creixia molt més la fe en Jesucrist, molt més, molt més. Com si Jesús m'hagués dit, la teva vida no és aquesta vida vulgar que portes, sinó te la tinc destinada. Te la tinc destinada a això, a cuidar els altres. No a cuidar només la mare, sinó a cuidar els altres. Si t'haig de ser sincera, mai m'ha deixat de contestar el Senyor. De qualsevol manera, però sempre m'ha donat una resposta. Quan hi faig preguntes com cal, evidentment. Però mai m'ha fallat. I mai li he pogut dir que no, evidentment. I jo crec que a tota aquesta gent que no creu, jo els diria, aneu a una capella on estigui posat el Santíssim, on hi hagi un silenci tremendament acollidor, i penseu-hi, perquè jo crec que en aquell moment el sentireu. El sentireu. El Senyor mai deixa de parlar. El problema és que no l'escoltem.